Hola, com esteu? Avui anem a treballar amb una nota nova, el do. El do s'ha de col·locar fora del pentagrama. Recordem que el mi va en la primera línia, el sol va en la segona línia i el la va en el segon espai. Anem a practicar amb aquestes 4 notes. Col·loqueu el mi, el sol, el do i el la en el vostre pentagrama. I anem a corregir. Perfecte, anem a per la següent. Molt bé. Una altra. Genial! La penúltima. Bon treball! Només queda l'última. Ànim! Ja només queden les últimes notes. El la en el segon espai, el sol en la segona línia i heu fet una faena extraordinària. Estic segura de que ja sabeu perfectament on va col·locat en el pentagrama el do. Fins al pròxim vídeo. Adeu!